sou molts els que heu copiat alguna vegada a classe, els d'aquí a la taula tots ho hem fet alguna vegada, ho hem d'acceptar, però es veu que a la Xina han inventat un mètode perquè als alumnes els sigui impossible copiar. Us ho explica l'Ester. Doncs sí, resulta que a la Xina, si copies a l'examen de la selectivitat, que allà es diu Gao Cao... Colacao. Gao Cao, sí, sembla que sigui Colacao o així, però no, és la selectivitat allà i és molt complicada, i si et pillen copiant, vas 7 anys a la presó. O sigui que, poca broma. No crec que hi hagi molta gent que s'atreveixi a copiar en aquest examen, però tot i així, hi ha un professor xinès que, per evitar que alguns acabin copiant, ha inventat un artilugi. Es tracta d'un barret fet amb un paper de diari, que te'l poses al cap, i llavors, clar, no veus res més que el teu full, i així evita que els companys es mirin els uns als altres. És una bona tàctica. Així com burros, així. Sí, com els burros. Que van per... Com que em vas a veure els tonis a un poble, te'l fiquen així perquè si no es despisten els d'allò. Molt bé, doncs esperem que no es posi de moda aquí, perquè jo crec que la gent encara es despistaria més, tots amb barret. Aquí no van la gent a la presó, hi ha profes que passen. No, aquí és igual, qui copia, mira, pitjor per ell, a la vida ja s'ho trobarà. Això és el que em deien.